Mentrestant, els empresaris de la zona del West End veuen molt dràstica la decisió de l'Ajuntament de Sant Antoni de Portmany de tancar les terrasses a les 11 de la nit. També molts de ciutadans es mostren contraris a aquesta mesura. Aquesta és la imatge de calma que es viu avui als carrers del West End de Sant Antoni, molt diferent d'aquest altre en ple estiu i amb molta remor. La intenció de l'Ajuntament de tancar les terrasses a les 11 de la nit per rebaixar la contaminació acústica no agrada als empresaris. És una mesura molt dràstica que creiem que no solucionarà els problemes que ells argumenten, perquè creiem que les terrasses directament jo crec que no són el problema. Vull dir, la gent asseguda fa la mateixa remor que la gent que està circulant per el carrer. Diuen que els problemes de remors poden empitjorar perquè els turistes seguiran estant al carrer i els bars ja no tindran la responsabilitat de controlar-los, com passa ara amb les terrasses. Al carrer molts veïns estan en contra de la mesura. Tienen que poder hacer dinero como los demás. Que bajen la música. Vivimos de esto. Lo encuentro muy temprano, muy pronto, para cerrar un sitio turístico. Pero claro, la gente que vive allí no les parecerá tan bien. ¿Qué nos quieren comparar como los extranjeros, digo yo? Como comer a las 6 de la tarde, cuando a las 6 de la tarde me estoy yo tomando el café. Por mí sí, que las cierren a las 11 de la noche. Pues que en el Güell viven poquita gente. La gente s'ha enlargado d'ahí. Des de l'Ajuntament volen consensuar l'ordenança i animen els col·lectius afectats a fer-hi aportacions. Té una justificació en base a un interès general parlant dels horaris, dels descans dels nostres veïns i un mapa de remors que ens pot obligar a fer alguna mesura per evitar aquesta contaminació ambiental i, per exemple, a Palma o a Ciutadella ja es fa això. L'Ajuntament recorda que l'ordenança és general i que es podran estudiar ampliacions d'horaris o persones o per locals en concret.